l'aire cap a Mart, a la plaça Mercadal. Per quart any consecutiu, el Ball de Diables de Reus va intentar llançar aquest enginy a l'espai. Abans, però, es va fer una rua des de la plaça Llibertat i que va anar pels carrers més cèntrics de la ciutat. Per quart any consecutiu, els Diables de Reus no van aconseguir la proesa d'enviar un coet a Mart. Enguany, els enginyers encarregats de la construcció de la gran nau eren d'origen francès, però no van ser capaços d'enlairar el giny. L'objectiu de la missió és, com cada any que ho intenten, prendre fotos des de l'espai. Nosaltres el que bàsicament és que ja farà uns 4 o 5 anys vam signar un contracte amb la NASA i el contracte el que ens lligava és que cada any enviem un satèl·lit a l'espai, dona un parell o 3 atoms a la Lluna, depèn de com vagi de gasoil, i llavors torna i ens dona les fotografies que ha pres. I llavors d'aquest les seleccionem i li passem a la NASA. I llavors d'aquest és el contracte i el tracte que van tindre de farà 4 anys. Això no va treure que minuts abans de l'intent la batucada tocatrons dels Diables van fer una cercavila festiva empenyent a la ciutat a participar de l'esdeveniment. Enguany, la vedella de Reus, l'avi Joan de l'esplai Fem-nos Amics, van acompanyar la comitiva dels Diables que un any més hauran d'esperar per sobrevolar l'espai. Valls es troba aquests dies immers